Dijous 20 de novembre queden 10 dies per la volta al món a peu. Se sent eco, veritat? Això és perquè tinc la casa mig buida, perquè estic fent un trasllat i estic fent 1000 coses, anant a esdeveniments, aquí, veieu, de tot. I no tinc temps ni d'editar aquest vídeo que veieu ara. El vídeo d'avui és molt important, el vaig gravar al maig amb el meu amic i entrenador d'esports de resistència, Carlos Mantero, i em va donar a mi i a vosaltres alguns consells per fer senderisme i travesses de llarg recorregut. 17 de maig de 2025. Queden 4 o 5 mesos per l'inici de la volta al món a peu i he vingut aquí amb el meu amic Carlos Mantero. Hola, Carlos. Bones. Entrenador d'ultra trails i esports de resistència en general, que ens donarà uns quants consells per preparar travesses de llarg recorregut, senderisme i tal. On em portes avui? Doncs avui anem a fer la pujada a la Tossa d'Alp des del refugi de Rebost. 6 quilòmetres, 900 positius, bastant intensos. Déu-n'hi-do. I la baixada. Saps que no he pujat mai a la Tossa d'Alp, cim mític? Doncs avui ja toca, no? Gaudiràs de valent. Doncs vinga, som-hi. Bé, amb la Tossa de fons, allà és més o menys l'objectiu, no? Més o menys, per allà? Sí, més o menys. 4 o 5 mesos per començar. Creus que tinc prou temps? O no? Realment, bastant. Vaig tard. Per un repte tan èpic, bastant. Però bueno, aquests 5 mesos, si t'ho curres, crec que pots arribar molt bé. Tu normalment, els teus clients, quan han de preparar una carrera important, quant de temps els hi recomanes? Bueno, esportistes, més que clients, m'agrada més dir. Clar, això és molt heavy. Són 2 anys, no? Por ahí, més o menys? Sí, 2 i pico, 3, depèn. Sí. Llavors, l'entrenament també serà la mateixa ruta en si, però tot el que puguis arribar de bé abans de començar aquesta ruta i potser fer moltes coses que mai havies fet per preparar tots els teus reptes, intentar buscar els punts dèbils i treballar-los i buscar els punts forts que ja tens i treballar-los encara més. Per exemple, una cosa que els senderistes habitualment no fem. Una de les coses més avorrides i que a molta gent no li agrada, a mi tampoc exageradament, és el tema de la força. Ja. Però el més important és, jo crec que acostumar-se a estar moltes hores fora, que això ja ho tens. Sí. I el tema que veníem parlant abans, del tema d'estar tranquil amb climatologia que sigui adversa o no tan còmoda. Això és important perquè la pluja i el vent el porto fatal. Saber a nivell de seguretat que si et passa alguna cosa que fer. Bàsicament és supervivència, una mica. I la part de tema física, al final, quan més fort estiguis, millor. Al final, el teu plantejament tindria que ser, o el meu amb tu, en el teu cas, és com aconsegueixo que l'Enric arribi al seu millor estat de forma de mai abans de començar aquest repte. En plan, tens que tindre, per un repte majúscul com aquest, tens que tindre un físic majúscul, literalment. O sigui, d'aquí 5 mesos tens que estar que la gent no reconegui. Ostres, no m'ho hauria pensat, però bueno, realment, en 5 mesos es fa molta feina. 5 mesos bastant. Sí. Clar, o sigui, tu, per exemple, jo el que passa és que quan corro molts dies seguits em fa una mica mal als genolls. Sí. Llavors, ho vaig veure en algun vídeo. Sí. No sé, què recomanes a la gent que s'estigui veient des de casa, que vulgui entrenar pel senderisme, però el córrer li provoqui massa impacte a les articulacions? Cada cas és un món. Llavors ho tens que veure des del punt de vista individualitzat. Sí. Però et diria, primer podries mirar rotllo estudi de la pissada, de la trepitjada, per veure si hi ha alguna raro, o visitar un fisio i que et valori una mica. I després, el tema de força. Sobretot força, exercicis preventius de tema propiocepció. Al final, el que més patirà serà, en pes, patirà molt l'esquena, per tant, la part de dalt, que moltes vegades potser no li donaria gaire prioritat. Sí, no la donem massa prioritat, no? Què va? Doncs li començaria a donar prioritat. Tipus ombros i tal? Sí, tot el que sigui espatlla. Esquena, sí. Per genolls i turmells, quadríceps, no? Bàsicament. Cames, sí. Exactament. I suposo que també molta bicicleta, no? Perquè, clar, no dona tant impacte als genolls. Clar, seria un bon punt de partida per fer una mica de cames i de fer aeròbic, perquè al final la bici et permet treballar aeròbicament pràcticament igual que corrent, fent bastant força i et treu tot el tema de l'impacte. Ja et dic que jo bici no ho faré perquè no és el meu. Bueno, no és el meu, ja t'aviso. Doncs llavors no. Clar, perquè parlem de recuperació. Clar, aquí són molts dies de travessa, evidentment, anys inclús. És important que després d'un dia cansat, el dia següent pugui fer bastants més quilòmetres. Com s'entrena la recuperació? Primer, acostumant-te a entrenar cada dia.
Això és la clau. Constància. Sí. Bàsicament perquè això m'ho diuen molt i gent que porto que, per exemple, per preparar alguna cursa d'aquestes de llarga distància, algun ultra trail, que acaben l'ultra i després d'estar entrenant bé durant uns quants mesos, acaben la cursa i estan molt bé. En 2 o 3 dies volen córrer. I jo els dic, calma igualment... De quants quilòmetres estem parlant d'aquestes curses? No sé, de 80, de 100, de 160... 100 quilòmetres. Sí. El que et deia, la densitat d'entrenament, o sigui, tu estàs acostumat a entrenar cada dia o pràcticament cada dia, això és un plus, perquè diguem que ja li ensenyaràs al teu cos a estar en marxa, saps? Cada dia. I després notaràs que, bueno, o sigui, la fatiga al final dependrà més de si aquell dia t'has passat de ruta fent alguna que no sigui habitual. Per exemple, algun dia que en comptes de fer 20, 30 o no sé quan faràs per dia, facis, jo què sé, un dia de 50 o alguna així, i després necessitis, o tinc una etapa amb molt desnivell o alguna així, i després com gestionis, que això és superimportant, el tema del descans, que seria de les hores de son, superimportant. Molt important, les hores de son, no? Descansar bé. Sí. Mínim, et diria 7 hores cada dia. Bé, ja a 2.000 i pico metres, no? Quasi a punt d'arribar. Escolta, hi ha una cosa que jo sempre que he parlat amb algú que fa curses o és entrenador o el que sigui, li dona molta importància en les travesses, que són els electrolits. Jo me'ls prenc, però una mica per acte de fe, perquè no sé si de veritat això fa alguna cosa. És tan important? No. Pues, bueno, o sea, si parlessis, jo no sóc nutricionista, però si parlessis amb un nutri, et diria que sí. I de fet, inclús en corredors i de més és algo que es pren de menys, perquè no és ser 100% conscient que són importants. I és algo clau, de cara a anar durant el dia a dia, a etapa a etapa, bé, i sobretot per recuperar. Quants més o menys, o sigui, un dia de calor, que és una hora més o menys, per dir alguna cosa, jo quan estàs caminant? Quan vaig de ruta, porto unes bossetes d'aquestes FIP, amb pastilles de sal. Fent senderisme, potser amb 1 o 2 hores fas. Val. Llavors... I això per què és important? Bueno, al final la nostra suor té molts electrolits. Que és sal, no? Sodi, magnesi, aquestes coses. Exactament. I al final nosaltres anem suant i potser moltes vegades arrel de la nutrició que anem fent durant la ruta no anem assimilant la suficient càrrega d'aquests electrolits. Llavors arribem amb rampes, arribem amb fatiga, que dius estic cansat. I quan vas de dia a dia, aquella deshidratació mínima es va acumulant i al final, jo què sé, se't pot fer un infern o que tinguis una setmana fet caldo i no sàpigues per què. Doncs electrolits en travesses, molt important. Tossa d'Alp. Aconseguit. Malauradament, està tot tapat, no es veu res. Hem pujat esquiant. Vale, Carlos, exercicis de força. Què podem fer? Hi ha exercicis més de cames que semblen molt senzills, però que al final són clàssics com, jo què sé, pots fer sentadilles, Sentadilla seria, aquest és el més conegut, no? És bàsicament així. I baixar així. Tu et fiques les mans així, no? Bueno, jo me la fico així, no sé per què. O així és igual. Al final és fer aquest moviment, pots fer-ho en plan intentant arribar més a baix, si tens més mobilitat, o pots quedar més així. I sentadilles fem sobretot quàdriceps i glutis, sobretot, no? Sí. Bueno, és predominant de cadera, més que de genolls, tiraria més de gluti. Bueno, és depenent una mica de la inclinació, però bueno, sí, treballes una mica tot. Una altra és la sentadilla búlgara. Aquesta és famosa i l'he sentit molts cops i mai sé com és. A veure. De manera natural, potser cadascú té més força una cama que l'altra. Hi ha potser un tipus de dismetria. Llavors, si fem exercicis unilaterals, que és primer una cama, després amb l'altra, per exemple, al gimnàs també, millor, perquè intentem començar una mica perquè igual tu en una sentadilla no et dones compte, però estàs fent més força amb una cana que l'altra. I llavors és intentar compensar. La sentadilla búlgara és, per exemple, posar-te en un banc així, una cama aquí i treballar i fer el mateix. Una sentadilla igual. Fas una sentadilla però amb una cama darrere. Amb una cama darrere. Vale? Sentadilla búlgara. I també així, com recte, no? Una mica, vale? I així. A veure, vale. O la cama aquesta una mica més endavant. En aquest cas, una mica més endavant. Aquí. Vale? Sí. I hauria de ser aquest el que sento, no? Sí. I una mica més lent. En plan, no cal que sigui... Aguantes, vale? Després hi ha el típic pes mort. Pes mort. Que seria amb barra. O ho podries fer amb mancuernes, que és el típic des d'aquí fins aquí. Saps allò quan agafen la barra? Vale?
I tires això com una mica cap així, no? I la normal, que és flexionant des d'aquí a baix i aquí. Vale. Endavant. I aquí mateix estem treballant isquio-gluti. Això és isquio, veritat? Aquests dos són isquio-gluti. Que també és bastant important, entenc, per... Molt important. Vital, sí. No? Sí. Tema core, superimportant. Core? Sí. Core estem parlant d'abdominals i tal? Abdominals i de més. Això és important per córrer i caminar? Molt important. Ostres. Sí. Es podria dir que tu fent tanta muntanya ho treballes més o menys de manera natural, però sí que és veritat que al final hi ha deficiències o que quan ho potències vas molt millor. Tens que veure el core com el punt d'unió, la part inferior i la part superior. I és molt més important del que ens pensem. Vale? I més portant carregant pes. Les típiques planxes, les hauràs vist en isomètric. El plank, no?, que li diuen? Sí. Vale. Pues la típica planxa, que seria una planxa aquí, i intentar aguantar aquí. Vale? La idea és que intentem portar, o sigui, mantenir-nos estables i portar els colzes com si apretéssim contra els peus, com si els portéssim cap aquí. Estem apretant enrere, això no ho sabia. Una mica, sí, perquè generes una mica de contracció més aquí. Vale? Llavors, no cal estar necessàriament pla, però tampoc pots estar així i tampoc així. Tens que buscar un punt mínim. I després, planxa lateral, que seria així. Vale? 20, 30 segons, 45 segons, i després canviaràs a l'altre. Aquí ja estàs treballant tots els obliquos, vale? És tota aquesta part d'aquí. Tema lumbar, que ho treballaries així, cap endavant. Cul ben a dalt, i ara mateix estàs treballant una mica de lumbars, tema gluti isquio. Això al final és una rutina que pots fer 30 segons, 30 segons, 30 segons, descansar una mica, una altra sèrie, amb variacions més complicades, i una altra sèrie pots fer 2 o 3 sèries. Amb això, que al final són 5 minuts, ja ho tens. Val, tota aquesta rutina, llavors, més o menys, quantes vegades per setmana per una persona que potser no ha fet gaire aquest tipus d'exercicis de força per preparar-se per una travessa? Bueno, ara, per exemple, que tens més temps i ara que comencem la preparació i que potser igual no sortiràs tants dies fora a fer rutes per muntanya, podries fer 3 dies a la setmana, estaria bastant bé. No està mal. Estaria bé, sí. De força. Sí. I després, si és un moment que ja estàs en plan molt saturat perquè vas fent molts dies a la muntanya per part de l'entrenament o el que plantegis, pots fer un com de manteniment o 2. 3 dies de força, 2 dies de cardio i una mica més endavant potser 3 dies de cardio, 2 de força. Bueno, de fet podríem entrenar 7 dies a la setmana, però 6 estaria bé. 6 dies d'entreno, un dia de descans total, jo crec que tu que portes molts quilòmetres ja a sobre, seria... No sé per què he vingut, m'has posat molt... Vale, per últim, Carlos, tema nutrició. Clar, quan tu estàs fent una travessa, no pots tenir la nutrició perfectament preparada des de casa perquè al final tu vas als pobles i compres als supermercats i hi ha el que hi ha. No? Llavors, en aquest sentit, què ens recomanes, més o menys, que comprem? Bueno, el principal de tot és intentar no quedar-se curt de menjar. Menjar molt. Menjar suficient. Moltes vegades potser més menjar del que tenim gana i beure una mica més del que tenim gana. I el tema del dinar, al final, en fer alguna cosa així, superimportant carbohidrats. Carbohidrats. Sí. Per exemple, alguna que es fa molt en activitats de senderisme, que no està malament, però si són una mica enèrgiques no funcionen tan bé, el tema dels fruits secs i de més, que la gent tira molt, jo sé que menges bastant, intentar tirar més d'hidrats i més de prote. I dintre dels hidrats, què és més interessant? Lo típic que menja tothom, que és el cuscús, o potser és interessant tenir un fogonet o cuinar un arròs que és més digerible? No ho sé. Bueno, jo crec que entre cuscús i... Clar, jo no soc nutri, per tant, això, els consells aquests que t'estic donant, t'ho dic més des del punt de l'experiència, vale? Cuscús i arròs és molt semblant. El cuscús igual té més fibra que l'arròs, sobretot si és arròs blanc, però al final, en rutes curtes d'una setmana jo prioritzaria més hidrats simples que complexos, com seria patata, arròs, pasta, encara que no sigui molt partidari de pastes refinades. I en cas de moltes setmanes intentaria fer una nutri que que sigués sostenible durant molt de temps. Llavors, menjar de tot una mica, no? Intentar menjar de tot una mica, sí. Menjar verdures sempre que puguis, verdures, fruites, suposo que serà complicat, i prote. Jo faria, si tingués que fer-ho, faria igual durant el dia a dia, igual no cal que vagis menjant gaire, i després quan t'asseguis i vulguis descansar, intentar fer un
una bona aportació de tot. Pues una mica de prote, una mica de bastants hidrats i una mica de greix que sigui saludable. Molt bé, doncs seguiu el Carlos a les xarxes socials, que és @ManteroRun. @ManteroRun, i moltes gràcies, tio. Bueno, merci. Res. Per cert, ets youtuber també, o sigui, tens canal de YouTube. Tinc canal de YouTube, però o sigui, penjo vídeos més per mi. No, però sí. però seguiu-lo també al YouTube, que al YouTube ets... Bueno, ManteroRun també. ManteroRun també. Sí. Totes les xarxes socials tenen YouTube. Bueno. Gràcies. Ei, Enric, com va això? Què tal? Estàs entrenant? Recorda de fer exercicis de força de tant en tant, És superimportant pel que tens per davant. Fes sèries de tant en quant i intenta utilitzar com a mínim un dia a la setmana per intentar fer un entrenament de qualitat. Ei, com ho portes? Ja queda poc perquè surtis, Fot-li canya, tio. Sobretot, no t'oblidis del core, superimportant. Va, que tu pots. Enric? Carlos, preparat.